Rien à dire, res a dir, i el títol ja ho diu tot. Rien à dire és una obra de teatre humorístic mut de la companyia Leandre, un duet paternofilial que van aconseguir fer riure tant a grans com a petits al Centre Cultural. Una infinitat de mitjos grocs, una noia que vivia en un armari, taules coixes per falta d'una pota. Són algunes de les peculiaritats que tenia la terra on plovia paraigües i on vivia el protagonista de la nostra història. En aquesta cita amb el riure i l'absurd, el públic es va poder endinsar en aquella casa sense parets ni sostre. Varen poder ajudar a resoldre laberints lumínics, o simplement a donar sentit o incoherència a la història en la que no hi ha res a dir.